d'aquest Volton es diu Shake Shake, i anem a utilitzar el que tenim per casa, val? Podem fer molts instruments amb les coses que tenim a casa, amb les coses quotidianes. El que anem a utilitzar ara és un tàper qualsevol que estiga buit, recomanable que siga xicotet, que el puguem agafar bé amb la mà, i jo he agafat una mica d'arròs. Podem utilitzar arròs i tot tipus de llegums, val? Per a fer una maraca o un ouet. Val? Posem un poquetet d'arròs dins del tàper. No fa falta tampoc molt d'arròs, no fa falta plenar-la fins a dalt perquè si no no s'escoltarà. I la cançó, tanquem bé el tàper que no se n'isca res, i la cançó fa així. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Sona fort, sona fort, sona fluix, sona fluix. I stop. I stop. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Sona fort, sona